Com ens afecten els pressupostos d'educació? El passat dimecres 27, l'Assemblea Groga de Gràcia va organitzar una taula rodona per informar i debatre sobre els nous pressupostos per al 2014 que la Generalitat té previst aprovar aquesta setmana. Pablo Martínez, Toni Verger i Robert Soto van poder explicar als veïns i veïnes de Gràcia els pressupostos des de tres perspectives: una panoràmica general, els pressupostos d'educació i, a nivell més local, des de l'àmbit de Gràcia. Llama la atención que el aumento en la partida de gobernación es 2,6%, sin embargo el aumento en enseñamiento, salud, agricultura, justicia es del 0,2% o del 0,1%, ¿no? Esto 0,2 o 0,1% no es una subida, es un recorte. Si este año, que es 2014, vamos a gastar, o sea, vamos a ingresar a base de una venta de patrimonio brutal y privatizarlo todo, ¿vale? ¿Qué nos quedará por vender o por privatizar el acto? Se trata de un descenso muy superior a lo que sería la mitjana de la caiguda del presupuesto de la Generalitat. Aquesta caiguda mitjana es del 9,8% y en la educación estamos hablando de un 22%. De alguna manera, això deixa, jo crec que molt clar, que l'educació no és una prioritat del govern de Convergència i Unió. En compte que les transferències als ajuntaments disminueixen, estaríem parlant únicament substantiu per les escoles concertades en els pròxims mesos. En general, una gran part d'aquestes retallades és selectiva i afecta la població més desafavorida, sobretot per aquesta qüestió que us deia del finançament a l'educació infantil, però també a la sisena hora, reducció de grups a centres públics, beques de menjador, etc. etc. A la zona nord de Gràcia no hi ha cap institut per a mateix, bueno, està el Bosque i Gimpera, però el Bosque i Gimpera no té ni primer ni segon. En el cas de Gràcia Sud, ja dic, a primària hi ha una mancança clara, la qual cosa justifica la reivindicació de la construcció de l'escola Univers. No tinc molt clar aquest concepte de llibre de trio per escriure una escola, fins a quin punt és una gran idea. Jo no escullo com plantar la parada de metro de sota casa meva, jo escullo la meva moto, jo decideixo comprar-me una moto i me'n compro amb els meus diners la moto que a mi em dóna la gana i ja està. Però jo que és públic no tinc tan clar fins a quin punt ha de ser escollible. Estudis com el que han fet mares i pares de la coordinadora d'Ampas de Gràcia, professors, la Fundació Jaume Bofill o la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute estan sent eines de debat i reflexió entre la ciutadania. La situació de crisi i expoli que estan patint els drets fonamentals com la sanitat, el treball o l'educació ha fet que la gent s'organitzi i surti al carrer a protestar i lluitar. En aquest sentit, la taula rodona de l'Assemblea Groga de Gràcia s'emmarca dins la campanya de Juntes Podem per aturar els pressupostos antisocials i de la misèria. Juntes Podem. Reconeixer-nos, trobar-nos, ajudar-nos. Juntes Podem. Superar la por. Juntes Podem. Omplir les viles, pobles i ciutats d'esperança, contraposant allò que ens imposen amb allò que volem realment. Fent que la indignació i el rebuig es manifestin. Fent que mai més no puguin afirmar que no hi ha cap altra opció possible. Ocupem el Parlament. Juntes Podem.